dels alforins és un punt més en avant i segur que tindrem més, no podem fallar a tanta gent que ve tots els anys i cada vegada ve més gent. És fonamental este tipus de fires perquè aconseguim que la gent dels nostres pobles, de Fontanars, La Font i Moixent, se creguen el que realment tenim ací. La cultura del vi està impregnant tota la zona. Estem donant-nos compte que la cultura del vi no només és una cultura per experts, és una cultura que volem donar a conèixer a pràcticament tota la societat. Este premi a mi ha sigut una sorpresa perquè la veritat no esperava que em feren això. Tota la vida treballant en la vinya i ara m'ha causat molta alegria.